I després pues ja determinat planejament sí que anar canviant-ho. Per exemple, la zona de Princesa, on s'anava a ubicar la Universitat Catòlica, està fet al gust del consumidor. Aleshores, clar, ara sabem que la UCA no se va a instal·lar, però és que ho sabem ara, però ho sabíem des de fa molt de temps, des de fa anys. És veritat que en les qüestions estructurals del pla no se poden canviar, a no ser que ens posem una altra volta a fer un altre pla general, però això també és una burrada. És una burrada, a veure, no seria una burrada des del punt de vista lògic, però és una burrada des del punt de vista sostenible econòmicament per a la hisenda del propi municipi, perquè són molts recursos els que ho posa damunt la taula, són molts diners, i clar, una vegada acabes d'aprovar un pla general, posar-te a fer un altre, jo crec que també podem tindre temps per a pensar i per a planificar una altra manera de fer les coses.